Com cada any per aquestes dates us ensenyem les imatges d'alguna edició anterior de la Fira de Sant Isidre. Aquesta que veurem és especial, ja que són les imatges de la primera fira que es feia després de 27 anys d'interrupció i després de la reconstrucció democràtica. Per a moltes persones era la primera Fira de Sant Isidre, una mostra que no havien vist mai i que només es guardava en el record de la gent més gran. Era el 1984 i va començar amb un clàssic, el mal temps. Comencem amb la primera edició i podríem dir que potser la més important aquí al poble, Cardedeu. La Fira de Sant Isidre es va celebrar el dissabte i diumenge, em sembla. Com va anar aquesta fira? Bé, encara que en aquest cas el que diria que està aquí no seria jo, sinó el responsable i el coordinador d'aquesta fira, és a dir, Josep Coderc, per raons que ara en el cas no ha pogut estar aquí, perquè no l'hem pogut provar, perquè aquests dies anàvem al tabalat i no el vam poder localitzar. Cal dir que aquesta fira, amb les seves pròpies paraules, ha estat un èxit, i no ha estat encara més important degut, sobretot, al mal temps. Un mal temps que va provocar que el diumenge plogués i que el dissabte també va ploure. Per tant, malgrat aquesta influència del temps en directe en la fira, cal dir, segons les seves pròpies paraules, que ha estat un èxit i que almenys ell personalment està molt content i que aquesta primera Fira de Sant Isidre, almenys per la seva part, espera poder continuar-la i que l'any que ve es pugui fer una segona Fira de Sant Isidre. La Fira de Sant Isidre té unes particularitats especials. Són només el bestiar, els cotxes. Vull dir, què és el que va haver-hi en aquella fira? Bé, en aquesta fira, com suposo que tothom ha vist en els cartells, i cal dir que també, quasi bé tota la gent de Cardedeu va passar en algun moment donat per la part dels pinetons, és el que sempre ha tingut una fira, des de potser una mica més moderna, quan ara, per exemple, hi havia cotxes, que fa, per exemple, 27 anys, que era la darrera vegada que es va fer aquesta fira, no hi havia tants cotxes tan moderns, però hi havia cotxes que, per exemple, n'hi havia un que costava 8 milions de pessetes o camions que valien 17 o 18 milions. Vull dir que això, a part d'aquestes, hi havia tot el, podríem dir, la feina que tenia aquesta fira, que era de recuperar una mica la tradició agrícola i ramadera. Per aquest motiu, hi havia gran quantitat de material per al camp, màquines per al camp, llatge per al camp, i una mostra extensa de bestiar en el qual hi havia de tot. Tota classe de bestiar. D'acord, doncs, per acabar d'acompanyar aquestes paraules, veiem les imatges. Thank you.
acabar, veurem una altra cara de la Fira de Sant Isidre, la que durant molts anys, i quan la tele era gran i plena de col·laboradors apassionats, feia possible que es fessin programes en directe des de la mostra gastronòmica. Així, molt didàcticament, us ensenyarem qui feia possible Radio Televisió Cardedeu. Tenim aquí, tenim el nostre equip fantàstic, que estan aquí a la regi, el que és el control de realització, les nostres càmeres, i tenim, per exemple, el Josep. Josep, com va tot? Molt bé. Estupendo, sí. Molt bé, també tenim un fantàstic tècnic d'àudio, que és el Pere, que ens explicarà com va. Fantàstic, fantàstic, molt bé. Ja ho veieu, no ens sabem com, però ens està quedant una visió fantàstica. Ahir també es va sortir molt bé, no és per res. Ara, dintre, estic a fons. Ara us volem ensenyar un vídeo sobre l'organització de la fira. Però abans, us vull dir que aquí a la tele estem molt organitzats, sobretot per fer mogudes d'aquestes, perquè si no malament rai. I abans us he ensenyat doncs, el realitzador, el tècnic de so, que ara s'han canviat, vull dir, no són els que us havia dit abans, perquè estem molt organitzats. I ara us vull ensenyar una altra persona. Vine, Mireia, no t'escaquegis. Que és la Mireia, que ella amb el seu trastet aquest que porta aquí la mà, que és un... No són cap policia, encara que ho sembli. No, no és cap policia, encara que vigila, que la comunicació entre aquí, que us recordo que és l'estant, suposo que ja veieu que això no és el plató de cada dia, ja us ho hem repetit, entre aquí i entre els estudis de Ràdio i Televisió Cardedeu hi hagi una bona comunicació, perquè estem molt organitzats però cal que ens entenem, no? Com ho fas? Doncs jo a través d'aquest aparell tan magnífic que es va inventar ja fa molt de temps, em comunico amb el Xavi Soler, que és el realitzador de tot aquest programa, amb la Celi Martí, que està llançant vídeos, és el que quan veieu la tele surt en els crèdits dels programes de TV3 i aquestes teles tan bones que posa operador de BTRs. Doncs és la Celi Martí, en el so hi ha el Jordi Alexandri, controlant que tot això ho sentiu perfectament, a més del Quim, que hi ha aquí ara, tenim dos controladors de so, i el Marc Redorta està controlant l'Amiga, tots els títols que veieu que surten per la tele els controla el Marc. Jo em comunico amb ells. I el Jordi Pujol vol que us digui que ell també fa coses, perquè està gravant la mostra gastronòmica, totes aquestes coses que podreu veure demà. De moment, moltes gràcies, Mireia. Ja veieu que l'organització és principal per fer qualsevol cosa.